La lletra de canvi és un títol valor, és un document formal o solemne, és un document que no podem fer nosaltres mateixos, està en paper timbrat i s'ha d'anar a comprar a l'estanc, per tant és un paper de l'Estat. La lletra de canvi és un instrument que s'ha fet servir moltíssim, potser ara, avui en dia, ha decaigut el seu ús, però encara segueix sent un instrument de pagament. La lletra de canvi és senzillament un crèdit que es feia en dos comerciants en els que es venien una mercaderia, el venedor posava en circulació la lletra, firmava la lletra per un import, la donava al lliurat, que era el comprador, aquest l'acceptava i el posaven en mans d'un tercer que a quina ordre doncs, es pagaria en una data determinada. Era com un triangle en el que hi havia aquestes tres persones. Aquest títol formal o solemne porta tota una sèrie de clàusules expressament pensades per ella. La clàusula més coneguda és l'endós. Endosar una lletra de canvi és transmetre la lletra de canvi. I l'endós a la lletra de canvi significa que aquesta lletra es pot endosar de forma plena, és a dir, que qui té la lletra de canvi, qui és el prenedor de la lletra de canvi, tingui tots els drets que incorpora la pròpia lletra, o bé que sigui un endós limitat, és a dir, que qui té la lletra de canvi només la té en garantia de pagament o en representació, és a dir, per exercitar les accions de qui és el legítim tenidor de la lletra de canvi. Per tant, la clàusula de l'endós, que és transmetre la lletra, és molt important perquè és una forma d'aconseguir crèdit. La lletra va circulant i les obligacions del pagament estan inserides en la pròpia lletra, però van circulant de forma que es va una cadena d'autocrèdit. Altres clàusules adossades o possibles en la lletra de canvi són la clàusula, per exemple, de l'aval. En la part del darrere, en el revers de la lletra de canvi, es pot avalar, és a dir, un tercer pot fer un negoci de confiança o de fidúcia, que es diu, i avalar, és a dir, comprometre's que en el supòsit d'impagament per part dels obligats en la lletra de canvi, ell se'n farà càrrec. I aquest aval pot ser parcial o per la totalitat. I pot ser per una persona o per vàries de les persones, en tot cas s'ha de dir expressament. També en la lletra de canvi es pot evitar la circulació. Quan es posa la clàusula no a l'ordre, el que es fa és evitar la circulació, evitar que es pugui endosar, almenys endosar per la via canviària. Sí que es pot endosar per la via civil, és a dir, no tinc diners, et poso una lletra a disposició, la tens tu, quan arribi el termini anirem tots dos a fer el recobrament, però qui cobro sóc jo, perquè no te la puc endosar formalment. Això és el que està dient. La lletra de canvi evidentment està feta per pagar-la i s'ha de pagar en el lloc i data esmentats. En el supòsit que no es pagui la lletra de canvi, en la seva data determinada, s'acudeix a una altra clàusula, a una altra institució, que és el protest de la lletra. Abans el protest es feia notari i ara el protest es fa normalment per al propi banc, per al propi banc que ha negociat el pagament de la lletra. És una declaració que es fa en el dors de la lletra, evidentment cobren un percentatge i una comissió, llavors amb aquest endors dient, el que diu és declaració equivalent a l'endors, que és que la lletra no ha estat atesa en el seu moment, en la data fixada en el document, doncs bé, com dic, amb aquesta lletra, un pot anar als jutjats amb una acció sumària ràpida, que és un judici executiu canviari. I aquest judici canviari significa que amb una demanda i aquesta lletra, primer s'embarga abans de donar-li termini, fins i tot en el propi deutor. Per tant, és un procediment molt ràpid, encara avui en dia que els jutjats estan saturats. El pagaré, a diferència de la lletra de canvi, no és una ordre de pagament, sinó que és una promesa de pagament. És a dir, el pagaré és un document, és un instrument que no cal que sigui timbrat, és a dir, cada banc, cada empresa té els seus, i en el que evidentment hi consta la paraula pagaré, però és una promesa de pagar. És a dir, hi ha algú que es compromet a pagar una quantitat en una data determinada i, per tant, en aquella data determinada està obligat a pagar. Abans no cal que tingui diners, no cal que tingui provisió de fons en el banc i per això és una promesa de pagament a diferència del xec i a diferència de la lletra, que són ordres de pagament directes. El pagaré està molt poc regulat, hi ha molt pocs articles i tot el que fa referència al pagaré, el que fa la llei és remetre's directament a les institucions de la lletra de canvi. És a dir, tant per l'endós com per l'aval, com per la reclamació del pagaré, com per la declaració del protest, la llei es remet directament al que diu la lletra de canvi.
El xec, a diferència del pagaré, conté una ordre de pagament. El xec és diners, o és el seu equivalent en diners. Per tant, el xec, o qui té un xec, el que té són diners en metàl·lic, independentment de les dates que s'hi consignen. Els xecs postdatats o els xecs abans datats no tenen cap virtualitat. El xec està fet per portar-lo en un banc. Si jo fes avui un xec amb data d'aquí una setmana i me'n anés avui al banc, el banc no té cap obligació de respectar el termini. És més, no l'ha de respectar. Ha d'anar al banc i si hi ha diners en aquella compte, me l'ha de pagar. I si el tinc fet per 10 i n'hi ha 5, me l'ha de pagar 5 a compte dels 10. Per tant, els xecs són diners. No valen els postdatats i els abansdatats. A diferència del pagaré, que sí que té una data límit que s'ha de respectar. No el xec. El xec tampoc és un document oficial. El xec és un document privat que fan totes les entitats de crèdit amb les seves empreses col·laboradores. Mentre posi la paraula xec ja n'hi ha prou i el que es fa constar és que una persona s'obliga a pagar aquests diners amb un altre que ho porta. El xec pot ser nominatiu, pot ser el portador. Hi ha, evidentment, especialitats del xec, que són els xecs barrats, que significa que són xecs que només són pagadors en una altra entitat de crèdit o en un dels clients d'aquesta entitat de crèdit, i els xecs per ingressar en compte corrent, que significa que són xecs que no es poden pagar a finestreta, sinó que s'han de pagar a través de la compte corrent d'algun client. És evident que els xecs requereixen un contracte previ de dipòsit de diners en el banc. I també és evident que fruit d'aquests xecs o fruit d'aquesta confiança que fa el banc donant a les persones talonaris de xecs, aquestes persones s'obliguen a conservar o almenys a tenir cura del tractament o de qui pugui accedir en aquest talonari de xecs. Això comporta que hi ha tota una sèrie de jurisprudència o de casuística en relació a aquests xecs que es perden o aquests xecs que s'han falsejat. Hi ha sentències en tots els sentits. En principi, la llei diu que quan l'usuari denuncia en el banc que s'ha extraviat o que li han falsificat o que li han agafat un talonari de xecs, en aquest moment deixa de tenir tota responsabilitat i tota la responsabilitat decau en el banc. També és cert que hi ha sentències que diuen que, com que el banc ha de ser molt curós a l'hora d'assegurar-se que la persona que li porta un xec, que la signatura que hi ha en aquell xec és la del seu client, només que falli una mica aquest deure de cura del banc, el banc és responsable del que succeeixi amb aquest xec extraviat si s'ha pagat indegudament. Però, en principi, com dic, el deure de custòdia el tenen les parts. L'avantatge del xec és l'avantatge de tot instrument de crèdit, és a dir, de tot instrument, perdó, de pagament, que en vez de fer anar quantitats d'un lloc a l'altre amb un simple paper, trasllades aquesta mateixa quantitat sense més despesa o sense més gestió, sense més tràmit.